Bon dia, xiquis i xiques. Anem a veure el valor numèric d'un polinomi. Recordeu que en segon veurem el que era el valor numèric d'un monomi. Per exemple, en el monomi 2x3, el valor numèric d'este monomi per a x igual a 1 és substituir la x pel número que te donen. 2 per 1 elevat a 3, 2 per 1, 2. Este número és el valor numèric d'este monomi per a esta x. Si te donen qualsevol altra x, és substituir. Per exemple, per a x igual a menys 3, seria 2 per menys 3 elevat al cub, que seria 2 per menys 27. Per tant, menys 2 per 7, 14, 54. Este és el valor numèric d'este monomi per a x igual a menys 3. Pues de la mateixa manera, si tinc ara un polinomi, per exemple, x al quadrat menys x més 1, el valor numèric d'este polinomi per a x igual a 1 és substituir per 1. Però com que tenim un polinomi i amb una x dins, quan volem fer el valor numèric, escrivim p del número que te donen. P de 1 és el valor numèric del polinomi per a x igual a 1. I com es calcula? Substituint en cada x el número 1 elevat al quadrat menys 1 més 1, que és 1 menys 1 més 1, 1. Este és el valor numèric del polinomi per a x igual a 1. I per a x igual a 0, p de 0 és, substituïm 0 al quadrat menys 0 més 1, 1. Mira que casualitat. Valen 1. Anem a veure un altre. Per exemple, per a valor numèric, per a x igual a menys 2. Atentos ara perquè és un número negatiu. P de menys 2 és, substituïm, menys 2, ara entre parèntesis, atentos, menys, que és este, i ara el número és menys 2, així que hauria de col·locar el menys d'este polinomi i el menys 2 del número. Sabeu que dos signes seguits no poden estar, sempre cal ficar-lo entre parèntesis perquè estiguen seguidets. Més 1, que no se'ns oblide l'últim, que és el terme independent. I ara, amb molta cura. Menys 2 per menys 2, 4. Negatiu per negatiu, positiu. Més 1. 4, 2 i 1, 7. 7 és el valor numèric del polinomi p per a x igual a menys 2. P de menys 2. Ara el d'un polinomi. La definició d'arrel és aquell valor de x, un número, tal que el valor numèric d'aquest polinomi per a esta x és 0. És a dir, és el número pel qual substituir la x, de manera que al fer el valor numèric, al substituir la x, aquest resultat és exactament 0. Si és un altre, no. Però si és 0, a aquest número, a aquesta x, se'l diu arrel d'un polinomi, d'aquest polinomi. Anem a comprovar-lo en un exemple. Tenim este polinomi i anem a comprovar si 0 o el 1 o el 2 són arrels del polinomi. Anem a veure. Per a x igual a 0, què val el valor numèric del polinomi per a 0? Substituïm per 0 i és 0 al quadrat menys 4 per 0 més 4. Això dona 4. Com no dona 0, no és arrel. A veure per a 1. P de 1, substituint la x per 1. 1 al quadrat menys 4 per 1 més 4. I això és 1 menys 4 més 4, 1. Dona 0? No, doncs no és arrel. Anem a veure per a 2. P de 2. 2 al quadrat menys 4 per 2 més 4, que són 4 menys 8 més 4, 0. Dona 0 el valor numèric? Sí, doncs x igual a 2 és arrel del polinomi que m'han donat.